estudi de disseny i construcció de mentides. Digue-li. Digue'm. Digue'ns. Això. És que demà començo en una escola nova. M'he de presentar, dir qui soc, com és la meva vida. I la meva vida no és guai. Necessito una mentida. En Pino volia una mentida. I li van donar. Una mentida com una casa. El perill de fer una mentida com una casa és que et quedi tan bonica que t'hi vulguis quedar a viure. Però com més creix la teva mentida, més difícil és sortir-ne.